Durant el curs 2023-2024, el Consell Esportiu del Montsià, el SEM, ha programat, organitzat i desenvolupat des de l'1 de setembre de 2023 fins al 13 de juliol de 2024 un seguit d'activitats lligades a 3 programes. El primer, programes d'esport escolar. El segon, programes de foment de l'esport de base i esport popular. I tercer, programes de lleure. La informació de les activitats desenvolupades es pot consultar a la web del SEM, www.semontsià.cat. Aquest curs ha retornat l'activitat amb l'organització de les diferents competicions que engloba aquesta modalitat esportiva: Campionat de Lliga, Copa Terres de l'Ebre, Supercopa de Veterans, que enfronta el campió de la darrera Lliga amb el campió de la Copa Terres de l'Ebre. El 17 de maig de 2024 va tenir lloc a l'ànex del pavelló municipal d'Amposta la quarta edició de l'Open Bocchia Amposta de Parelles, competició organitzada per la Federació Catalana d'Esports per a persones amb discapacitat física i el Club Esportiu Eslàlom i Bocchia Terres de l'Ebre. En aquesta competició van participar 20 esportistes amb discapacitat física severa o paràlisi cerebral. En concret, a la competició van participar 4 parelles en la categoria canaleta, esportistes que utilitzen una rampa anomenada tècnicament canaleta per llançar les seues boles. 6 parelles en la categoria manual. Les entitats participants que atenen persones amb discapacitat del territori són la Fundació Mercè Pla, l'Onada de l'Ametlla de Mar i el Club Esportiu Eslàlom i Bocchia Terres de l'Ebre. Tercer trofeu d'esport adaptat. El pavelló de Remolins de Tortosa i la piscina del Wind Tortosa van acollir la tercera edició del trofeu d'esport adaptat Terres de l'Ebre per a persones amb discapacitat intel·lectual. En concret, es van celebrar les finals de bòquia, futbol sala i natació amb la presència de participants del Club Esportiu Eslàlom i Bocchia Terres de l'Ebre, organitzador de la cita, de l'Escola d'Educació Especial Sant Jordi i de la Fundació Mercè Pla a través dels seus centres ocupacionals i de l'Escola d'Educació Especial. Vela adaptada. Es fa la primera regata de Catalunya especials a la Ràpita, amb un total de 32 inscrits que venen de diferents clubs de Catalunya: Club de Vela Blanes, Club Esportiu Alba de Reus i Junts en Acció de Sant Pere de Ribes i el nostre Club Esportiu l'Àngel Apasa d'Amposta. El primer campionat de Wushu del Montsià es va dur a terme al pavelló poliesportiu municipal de la Ràpita el dissabte dia 27 d'abril a les 9:30 del matí. Aquest esdeveniment, organitzat per l'Escola d'Arts Marcials d'Alcanar, Jaume Sancho, i el Consell Esportiu del Montsià, va reunir un total de 96 participants, dels quals 76 eren competidors i competidores en formes i 20 en combat. Agost de 2023, Ulldecona, Campionat Estiu Festes 2023. Agost i setembre de 2023, el Club de Bàsquet Amposta, primer guanyador de la Copa Terres de l'Ebre de bàsquet sènior masculí. Octubre de 2023, activitat a fer senderisme. Octubre de 2023, tercera caminada solidària Kilian Minguet. Entrevista a Neus Sancho, presidenta del Consell Esportiu del Montsià. Acte de lliurament de premis als valors, targeta verda, campionats de futbol prebenjamí i benjamí curs 2022-2023. Desembre de 2023, la gala de l'esport de les Terres de l'Ebre 2023 ha premiat la trajectòria i el talent d'esportistes i entitats ebrenques. Mora d'Ebre, el 14 de desembre de 2023. Vendrell, dia 16 de març de 2024, 12a trobada territorial mini-handbol Pep Figueres. La Galera, més de 300 alumnes, docents i familiars participen en la primera etapa de la Marató Eser Montsià. Amposta, 21 de març del 24, 11a diada de l'esport del Pla Català de l'Esport a l'Escola, 21 del 3 del 24 a Amposta. Ulldecona, 17 d'abril del 24, Dia Mundial de l'Activitat Física, Escoles Esportives Municipals d'Ulldecona. La Ràpita, 21 d'abril del 24, primera regata de vela Àgel Especial Olímpics. Sant Jaume d'Enveja, 27 d'abril del 2024, primer trofeu de gimnàstica rítmica Lo Passador. La Ràpita, 27 d'abril del 24, primer campionat de Wushu del Montsià. Amposta, 28 d'abril del 24, 30è campionat territorial Tarragona de natació.
l'escàs d'Alcanar, cloenda del programa Esport Blau Escolar a les Terres de l'Ebre. Amposta, 25 de maig del 24, Diada Esportiva Escola Consol Ferrer. Amposta, 15 de juny del 24, 24a travessia d'Amposta nedant l'Ebre. Ulldecona, 29 de juny de 2024, tercera trobada de jugadors i jugadores locals de les escoles esportives i del Club Joventut d'Ulldecona, 29 de juny del 2024.